El tema de combinació de correspondència. O sigui, es tracta de que nosaltres utilitzarem un fitxer de full de càlcul, amb tot de dades, que el teniu aquí. Si fem un clic aquí, faig un clic, i farem servir aquest d'exemple, que és una base de dades inventada, i l'utilitzarem per generar documents del Word de manera que ens agafaran tots aquests noms, cognoms, adreça, població i telèfon, e-mail, i generem una carta estàndard, però cada carta amb el nom del client diferent, d'acord? Llavors, el que farem serà, estic aquí, em descarrego el full de càlcul, faig fitxer, baixa, i m'ho baixo, per exemple, amb aquest format de Microsoft Excel. Aquests arxius van a parar a la carpeta de baixades. En el Chrome, en el Google Chrome, es baixen a la part esquerra i fent un clic a aquesta pestanyeta, li dic mostra la carpeta, se m'obre la carpeta de baixades, ara ho tinc aquí, i el que puc fer és arrossegar-ho cap a l'escriptori. I ara això ja m'ha anat a parar a l'escriptori. Ara el busco per aquí, ja el tinc aquí i el deixo aquí. Que el tingui aquí davant perquè l'utilitzaré ara. També em descarrego el document de text. Faig un clic aquí, se m'obre el document de text, però jo no el vull així, jo el vull descarregar. Vaig a fitxer, baixa i també en Microsoft Word, ja va bé. I se'm descarrega també a la carpeta de baixades, mostra la carpeta i el passo a l'escriptori. El puc arrossegar o copiar i enganxar, com vulgueu. I ara si me'n vaig a l'escriptori, tinc els dos, aquest i aquest. Aquest el suprimeixo. Tinc els dos arxius que necessito ara per fer aquesta combinació. Obrim el full Excel, que dèiem. Obrim aquest i és per mirar què té, d'acord? Faig una mica més gran. Tenim la capçalera, això que posa nom i cognoms, adreça, població, telèfon i e-mail, seran els camps de les dades que necessitem inserir en el document de text. Jo normalment els marco amb groc per tenir clar que això és l'encapçalament i això són les dades que tenim. Això és una mini base de dades molt senzilla, inventada, que és la que utilitzarem per combinar amb el Word. Només l'obro per mirar-me-la i la tanco. Si voleu posar això en groc, el podeu posar i si no, no, cap problema. Si jo l'he modificat, deso i tanco. El que és recomanable és no posar accents en el nom dels camps, d'acord? La C trencada ja aniria una mica just, però de moment l'accepta. Però sí que vigilem de no posar accents. Una altra cosa són les dades sí que poden tenir el que vulguem, però en aquest, el nom dels camps, millor no posar-hi accents ni caràcters especials. Ara obrirem el document de text, el Word, i fem una mica més gran, habilita edició. Ara el que farem serà introduir aquí el que havíem vist, nom i cognoms, adreça, població, telèfon i e-mail, de tots, de manera que quan jo, se m'inserirà de forma automàtica i generarà cartes per cada un dels destinataris. És el que quan rebem la carta de la llum o de l'aigua o del que sigui, no es posen a escriure nom per nom cada persona, ja és una carta model i no hi ha ningú que es dediqui a escriure nom per nom cada persona. Agafen una base de dades, com nosaltres tenim en el full de càlcul, i la combinen amb el document de text i això és el que genera les cartes que rebem nosaltres a casa. Llavors, com ho fem, això? Hi ha una pestanya que es diu correspondència. I el primer que fem és clic aquí a seleccionar els destinataris i utilitza una llista existent. Correspondència, selecciona els destinataris, utilitza una llista existent. Faig un clic aquí. I el primer que farem serà combinar-ho amb el document de full de càlcul. Anem a l'escriptori, aquí tinc el meu full de càlcul, faig doble clic, i ara se m'obre, em diu quina taula vull utilitzar.
Clar, nosaltres només tenim un full, en aquest full de càlcul no podem escollir més, si en tinguéssim més aquí tindríem un llistat de tots els fulls de càlcul dins del llibre aquest Excel, però en aquest cas només en tenim una i li diem d'acord. I ara sembla que no hagi fet res, però ja estan enllaçats el document de full de càlcul amb el document de Word. Quan tenim el document obert, el que sí que no podem fer és obrir la base de dades, el full de càlcul. Si ara tinc aquest obert i faig doble clic aquí, obre amb Excel, em diu que no puc obrir perquè està relacionat amb l'altre i el document el tinc obert. Llavors el que he de fer és tancar aquest i tornar a obrir aquest. I ara ja el puc veure. El que farem ara és traurem això d'aquí i posarem els camps que venen del full de càlcul. Esborro això d'aquí i el que faig és, com que ja estan enllaçats, me'n vaig aquí a correspondència i aquí em posa insereix un camp de combinació. Si fem un clic, veieu que ja em surten tots els camps que teníem al full de càlcul? Doncs em poso un i apreto Intro perquè em surti a sota. Poso l'altra adreça, Enter, i a sota població, i a sota telèfon, i a sota, i els insereixo tots. El que no he explicat abans és que aquests camps, això es pot moure on tu vulguis, o sigui, no ha d'estar per ordre. Per exemple, jo puc posar estimat destinatari, aquest camp de nom i cognoms, moure'l aquí, que de fet és el que es fa normalment a les cartes. Estimat destinatari, per exemple, amb el número de telèfon, i aquí arrossegaria el telèfon, per exemple, i puc anar intercalant aquests camps entremig de la carta. Ara, en aquesta mateixa pestanya de correspondència tenim visualització prèvia, o sigui, aquí ara només ens està mostrant els camps, amb això no faríem res. Per això li dic visualització prèvia, m'apareix ja els noms que tinc en el full de càlcul. I si vaig passant per aquí a la dreta, vaig veient tots els clients. Clar, és una passada perquè així no he d'escriure res. El que està molt bé, clar, jo aquest full de càlcul, que el tinc aquí a l'escriptori, aquest full del càlcul, clar, jo l'he hagut de... Ara se m'obrirà amb LibreOffice, és igual, cancel·la, obre amb... Ara sí. Clar, el que molta gent... Clar, moltes empreses tenen bases de dades ja amb full de càlcul, perfecte, però a vegades no ho tenen això. I ho tenen tots els contactes al correu electrònic. Doncs podem aprofitar el correu electrònic per generar una base de dades. Ja us explicaré com, d'acord? Jo me'n vaig al meu correu i aquí entro al Gmail, entro contactes. Faig un clic aquí. Jo tinc aquí creat un grup fals per fer això justament de combinació de correspondència. Jo estic a contactes, exporta. Aquí puc triar tots els contactes, que jo en aquest cas no en tinc tampoc, o els contactes de l'etiqueta que jo tinc seleccionada aquí. O sigui, puc descarregar-me per etiquetes o tots els contactes que tinc al correu. Li dic CSV de Google i exporta. I se'm descarrega un full de càlcul de contactes amb CSV. CSV és un format de full de càlcul que està separat per comes. De fet, si jo ara aquí vaig i l'obro, no s'entén res, quasi bé. Sí, no, però s'entén i no s'entén. Llavors, això d'aquí, clar, ara mateix no em serveix per res. Però això, l'Excel té una funció que et converteix això en columnes, i és el que ens interessa. Selecciono la primera columna, me'n vaig a dades i li dic text en columnes. Tampoc s'entén res encara. He de marcar delimitat perquè està separat per comes. Llavors, faig endavant, aquí li dic que està separat per comes, això d'aquí són comes, per tant jo li he de dir que això són comes. I aquí ja
pum, ja m'ho està separant per columnes. O sigui, ja m'ho està convertint de comes a columnes. Si jo això no ho marco, continua igual. Com que en aquest cas està separat, trec tabulador, està separat per comes, tot això d'aquí està separat per comes, li dic endavant, això general ja està bé, i final. I pam, m'ho passa a columnes. I ara ja tinc, això d'aquí ho trauria perquè això no em serveix per res, suprimeix, això d'aquí tampoc em serveix per res, suprimeix, i ja tindria la meva petita base de dades de noms i correus electrònics, per exemple. Quan nosaltres tenim dos arxius combinats, sempre millor que estiguin de costat, no que un tingui baixades i l'altre tingui l'escriptori, sempre millor de costat, en el mateix lloc. Llavors, clar, quan ja estan combinats i ara vull tornar a obrir aquest, faig doble clic i em demana, això no és cap error, això em demana, diu, vols obrir aquest document? Vols agafar-ho de la fulla 1 del full de càlcul que hem creat? Li hem de dir que sí, perquè si no, no ens agafaria les dades del full de càlcul que tenim creat, d'acord? És només perquè quan haguem tancat tot i si tornem a obrir ens preguntarà si vol agafar les dades d'aquell full de càlcul. Per crear etiquetes, obro un document del Word en blanc, d'acord? I tornaré a enllaçar, torno a fer correspondència, selecciono els destinataris, utilitzo una llista existent i torno a agafar la base de dades que tinc a l'escriptori, que és aquesta que ja he utilitzat. Li dic d'acord i sembla que no hagi fet res, però ja ho ha fet, ja ho ha enllaçat. Me'n vaig aquí a etiquetes. Trio la marca que jo vull. Jo normalment compro Appli, doncs trio Appli i trio el model. O sigui, quan tu compres etiquetes, sembla que aquí ho tenim projectat, a veure. Sí, mira, aquí baix. Quan compres etiquetes d'aquestes de l'Appli per posar a la fotocopiadora, hi ha el número del model. En aquest cas, jo triaria el 01272, a veure, que està més avall, que són això, 8 files per 3 columnes. Li dic d'acord i sembla que no hi hagi res, però apareix aquesta pestanyeta aquí dalt, que si faig un clic a sobre, em deixa marcar els contorns, totes les vores, i veig totes les etiquetes. D'acord? Ara el que farem serà inserir aquí els camps i llavors ja els copiarà a les altres. Anem a correspondència, insereix un camp i, per exemple, per les etiquetes posem nom i cognoms, apreto intro, adreça, perquè si no, no arriba, i població. El telèfon i el mail no el posem a les etiquetes, d'acord? I quan jo tinc les dades en una etiqueta, li dic aquí, actualitza les etiquetes i me les posa a totes. Faig visualització prèvia i ja tinc totes les etiquetes per tots els clients. Només he posat els camps a la primera etiqueta, que només els camps són nom i cognoms, adreça i població. En una etiqueta que s'ha d'enviar per correu ordinari no li posaré el telèfon i no li posaré el mail, només això. Quan tinc inserits aquests camps, hi ha una opció aquí sota que posa actualitza les etiquetes. Faig un clic aquí i totes les etiquetes són iguals ara. I això són els camps. Clar, he de fer una visualització prèvia de resultats per veure que tinc totes les etiquetes pels clients. I això aniria desenganxant i enganxant al sobre, desenganxant i enganxant al sobre. En els Word més antics, en els Microsoft Word més antics, aquesta opció d'etiquetes no hi ha tanta base de dades d'etiquetes. Llavors, havies d'anar a la pàgina web de l'Appli, però ja està bé, perquè tu vas a la pàgina web de l'Appli, que és aquesta d'aquí, dic Appli com puc dir altres marques, i quan se t'obre hi ha una opció d'etiquetes i et pots baixar qualsevol tipus d'etiquetes. Aquí, això ho tanquem, acceptar, etiquetes. Llavors, etiquetes A4, el que vulgueu, hi ha 1000 coses. Llavors et pots descarregar, per exemple, aquestes plantilles d'etiquetes, blanques, jo què sé, qualsevol cosa. Hi ha un munt d'etiquetes per descarregar.
Llavors, això és la plantilla perquè tu generis la teva combinació de correspondència i llavors vagis a la botiga a comprar-te les etiquetes. Però aquí tens totes les plantilles disponibles, està superbé. Per acabar, quan nosaltres tenim generada la carta, ja ens surten aquí els clients, a correspondència hi ha l'opció de finalitza i combina, aquesta opció d'aquí. Imprimeix documents. Jo li dic que vull imprimir-los tots o sigui, li puc dir només vull de l'1 al 2. En el vostre cas serien tots, d'acord? Li dic d'acord aquí i puc triar, en aquest cas, PDF, si el teniu instal·lat al vostre ordinador, si no l'instal·leu, un PDF Creator, i d'acord. I això genera els documents en PDF. Ara s'està imprimint, aquí se'm genera el PDF, des a... I això és el PDF que, si veus, a la que jo passo de pàgina em canvia el nom aquí, client 1, client 2, client 3, client 4, client 5, és un sol document amb les 15 persones, amb les 15 persones que jo he inserit, o sigui, que a més me'n vaig a la impressora i li dic un sol cop imprimir, no li dic imprimeix-me el client 1, imprimeix-me el client 2, dic imprimeix i em surt totes les cartes, que és el que fan les empreses. Generen aquests PDFs i els envien per correu directament. Les etiquetes, el PDF, pum, i ja està. Només hi ha una persona que s'encarrega d'enganxar, de recollir de la impressora i enganxar.